Protagonista absolut de l'obra d'en Miquel Duran n'és el poble garrotxí de les Preses, cuna d'inspiració per gran part de la seva obra pictòrica, on neix el 1939. Venia a classe a les Preses amb mi i notava jo que li agradava el dibuix, com fèiem en classes de dibuix, això. I també vàrem parlar de la pintura i d'això, i deia que li agradaria saber-ho. I li, doncs, home, si t'agrada, mira, jo un dia portaré la meva caixeta, farem algun bosset o alguna cosa, i a veure com te maneges. I li va agradar molt. Els altres jugaven, no li agradava jugar, més que no pas quedar-se a dibuixar. Ell no, ell li agradava quedar-se allà i al final, quan ja més gran, va anar cap a Olot i va dir que tenim un pintor, que el pintor de les Preses. Als 16 anys entra a treballar a un taller d'estatuària religiosa on pinta fons de viacrucis. Aprèn a barrejar colors i a compondre sanefes, donant via lliure a la imaginació i substituint paisatges bíblics per garrotxins. Al mateix temps, completa la seva formació a l'Escola Carbonell d'Olot, on tracta la tècnica del dibuix al carbó. Ben aviat recull els fruits del seu aprenentatge. Als 18 anys rep una beca de la província per anar a Madrid a perfeccionar-se. 3 anys després, al Casino Menestral de Figueres, coneix qui és el seu gran mestre, el professor Joan Sibeques. Al mateix temps, entra en contacte amb el món intel·lectual d'aquesta ciutat empordanesa. Entre ells, el poeta Carles Fages de Climent, Emili Casademont, Carme Guasch i Montserrat Vayreda. Completa la formació a l'Escola de Belles Arts d'Olot. I fins al 75, que no vaig plegar, fent amb les classes de perspectiva, dibuix-figura i model viu. I durant aquest temps, o sigui, cap al 62-63, en Miquel Duran va ser a l'època que em va venir. Però ja venia bastant adelantat de les coses, perquè venia ja amb coneixements des de Figueres, que havia estat a Sibeques, etc. Un alumne ja avantatjat, perquè portava ja uns coneixements que déu-n'hi-do, però sempre va haver d'aprendre més. I en aquesta època, doncs, van tenir la facilitat de poder-nos corregir una mica. La veritat és que jo, quan veig un guix d'aquests, vull dir, em fa posar una mica de pell de gallina. Que ho vaig fer, vas venir, vas dir, home, no, guaita, cuidado, que primer s'ha d'encaixar això, eh? No és a través de la pintura, sinó anant al cinema, que coneix la jove Carme Jou, amb la qui es casa el 1965, als 26 anys, i amb la que té una filla, Maria Rosa. Un pas important és quan pot deixar el taller de Sants per dedicar-se de forma plena a la seva gran passió, la pintura. Des de llavors ha dut el paisatge exuberant de la Garrotxa i l'Empordà a llars de tot el món, on els colors característics d'aquestes comarques han fascinat a gent de tots els països, des dels Estats Units fins al Japó.
Molts d'aquests treballs queden plasmats en Els pobles de la Garrotxa, obra que publica l'any 1986 amb textos de Ramon Sala i on el poeta Josep Congost escriu en el peu de Llàntia. Just encetada la tardor, quan arriba la collita dels fruits més saborosos. Doncs amb aquestes trobades intel·lectuals vam arribar a la conclusió de que seria bo que hi hagués un llibre sobre els pobles de la Garrotxa, donant-los la personalitat que corresponia a cada una i vista i interpretada per un artista. Res de fotografies, sinó a base de pintures. I vam fer aquest llibre, que és un llibre ple de color i que realment agafa tots els agregats dels pobles que donen una explicació justa, que la gent pot interpretar ben bé com és el municipi, quines són les bases del municipi i l'història del municipi. Jo crec que aquest llibre abarca el que es necessita explicar de la Garrotxa i els seus pobles. Duran no és un pintor d'estudi, sinó que capta la natura des de la pròpia essència, treballant des del mateix indret que transporta amb els seus pinzells a una tela. Els camps que en aquests temps es conreaven a prop de casa de Fajol, aquella flor blanca doncs, que feia aquelles mantes tan precioses als nostres camps i que ell també pintava i pinta, suposo que pintaria si n'hi haguessin més. A través del temps i per la meva relació amb la ràdio i la relació també amb les preses, doncs el vaig conèixer personalment, el que vol dir que vaig poder, a part d'interpretar o veure les seves pintures, doncs veure el que sentia qui les pintava, no? I això doncs sempre ajuda a conèixer millor les persones. Ell també té una relació amb la ràdio, perquè ell escoltava la ràdio o escolta la ràdio quan pinta. I jo, us vull ensenyar una cosa, doncs tinc la sort de tenir aquest aparell, que és un aparell amb el que ell doncs escoltava a la ràdio, perquè ara ja l'escolta amb aquest, perquè el tinc jo, quan pintava. Per tant, per mi també és una forma més d'unir-me amb en Miquel Duran. L'obra del pintor Miquel Duran està feta a la Garrotxa amb clares i determinants influències de l'Empordà adquirides a través del mestratge que va rebre de jove del pintor Xibeques. Aquesta particularitat ha fet que la seva obra hagi abandonat els vers luxuriosos que caracteritzen la pintura garrotxina i hagi introduït una gamma de sienes, ocres i grocs que fan la seva pintura personalíssima i característica. De teles tot just florides, que ens mostren el món mestiu. Són 9 quadres, com 9 vides. Un paisatge de neu, totes les branques guarnides, dintre d'un silenci greu. Gallarets i margarides s'acosten clafers de sol. La mimosa dintre un bol de vidre. Natures mortes, fenc en flor d'un morat viu i el teu poble que somriu darrere el clos de les ombres. Des d'un racó privilegiat de la Vall d'en Bas, al carrer Major de les Preses, amb un balcó amb vistes al Canigó, el pintor s'impregna cada dia del paisatge que després plasmarà amb mirada impressionista als seus quadres. Paral·lelament a la pictòrica, Duran és autor d'una obra molt més laboriosa. Quan vaig portar la
l'Albert doncs, a classes de pintura a l'Escola de Plàstica de les Preses, perquè doncs, ens feia gràcia que tingués una mica d'idea de dibuixar i de pintar. Aleshores va ser doncs, quan ens vam conèixer amb el Miquel. I jo crec que gràcies a les classes aquestes que el Miquel li va fer a l'Albert de dibuix durant gairebé dos cursos, gairebé un any i mig, que l'Albert ha escollit tenir o té vocació artística més que vocació allò una mica materialista, no? L'any 1989 funda l'Escola de Plàstica de les Preses, que es converteix en el centre neuràlgic i dinamitzador de la cultura al poble i a la comarca. Les seves múltiples activitats inclouen des de tallers de pessebres fins l'idea i direcció dels gegants del poble i els encisadors calabotins, recuperant així part de la cultura popular del municipi. L'arqueologia i el col·leccionisme són altres de les passions de l'artista que el porten a formar part de la Junta dels Amics de l'Alta Garrotxa i dels Amics del Vescomtat de Bas, associacions que col·laboren en la restauració de les ermites romàniques de la vall. Capto la llum que em dóna la natura i amb els meus colors, amb la meva gamma de colors, intento transportar-ho a la terra. El seu estudi és el refugi on es cuinen lentament els ingredients que ha anat recollint en els seus apunts de la natura. Segura, empunya sempre els pinzells que són els amics més vells i més nous de la pintura. Amb la paleta captura el vermell, sang dels clavells, verds, torrats i grocs novells, liles, malves i la pura i matisada harmonia que dona forma i volum als paisatges. I amb la llum que retrobes cada dia, t'envoltes, Miquel Duran, dels quadres que vas pintant. Tal com escriu Montserrat Vayreda, si t'agrada la claror, pensa que t'està esperant dins l'estudi d'en Duran, que és com el cor del pintor, que sempre està bategant entre la llum i el color. Cada tela és un imant, cada pinzell una flor. No et torbis, passa endavant, que trobaràs la claror.